És difícil d'explicar perquè tenim una situació única. Emomali Rahmon és un president que governa amb la seva família i això fa la situació molt particular. Podem dir que és un règim autoritari, nepotista i cleptocràtic. Hi ha autoritarisme perquè controla tot. Nepotisme perquè gran part del govern està ocupat pels seus fills i parents. I cleptocràcia perquè la família controla negocis i riquesa juntament amb el govern. Per exemple, el seu fill és la segona persona al càrrec, alcalde d'una ciutat i president del Senat. Una filla treballa a l'oficina presidencial. Una altra és ambaixadora al Regne Unit. El gendre és ambaixador a Turquia. Una altra filla és viceministra d'Afers Interiors, gestionant una part del ministeri. L'enteresa família gestiona negocis i govern. És un dels dictadors més antics, al poder des de 1992. Aquest any compleix 34 anys al govern, més que Putin i que el dictador bielorrus. Podem resumir-lo com un govern autoritari, nepotista i cleptocràtic. Aquesta és la descripció curta del president. Sobre les eleccions a Tadjikistan tenim una broma. Les urnes són màgiques. Una persona introdueix el seu vot i el resultat sempre serà el mateix. Rahmon. Independentment de per qui hagis votat, el resultat sempre serà el mateix. Els preus a Tadjikistan són cars perquè en la seva majoria són productes importats. Les granges i les empreses locals no poden ser competitives amb els productes que s'importen, ja que qui els gestiona? La família del president, la família de Rahmon. Productes com l'oli o el sucre estan sota el monopoli d'aquestes persones. El sou mitjà està sobre els 100 o 150 dòlars al mes i el mínim deu rondar els 60 o 80 al mes. La majoria de la gent se'n va a treballar a Rússia o a altres països i envien els diners a les famílies a Tadjikistan. Llavors la família viu d'aquells diners. L'any 2023, al voltant del 60% del PIB venia de les remeses dels immigrants.